l'últim entrenàveu aquí, Els somnis de Tito Vilanova es van començar a fer realitat al juvenil del Barça que entrenava Charlie Reixac, un equip que apostava pel futbol de possessió i atac. La màgia d'aquell equip campió es va forjar als antics camps d'entrenament del miniestadi. Sí, perquè aquest camp, que ara es veu aquí, doncs abans era de sorra. Llavors, en aquella època, doncs, esclar, tot anava... I vam intentar poder fer de gespa artificial. I llavors van dir, bueno, per provar-ho, provarem una zona. I vam fer una àrea pràcticament, o sigui, una fundària de 17-18 metres per l'amplada del camp, no? I nosaltres vam estar tot l'any entrenant en aquest tros. O sigui, només entrenàveu en aquell raconet? Només en aquell tros, perquè era... Només ho regàvem, la pilota anava rapidíssima, i per tant aquí jo crec que es va començar a jugar d'aquesta manera tan ràpida i tan, diguéssim, un toc, dos tocs. Parlant del Tito, en les dues finals de Copa Juvenil que vau guanyar té una participació espectacular, perquè en una marca el gol de la victòria i en l'altra, la golejada contra el Madrid. Dels 6 gols, 4 són assistències seves. Com era aquell Tito Vilanova que jugava al teu juvenil? El Tito Vilanova era un jugador tècnicament molt bo, només llançava molt bé les faltes, això ho vam veure després, i és un jugador que va estar, doncs, allò a punt de quedar-se, diguéssim, al primer equip de Barcelona, va estar a jugar partits amistosos, i bueno, a vegades passa en el món del futbol que els que tens a davant doncs són massa joves i que d'alguna manera no trobes el moment de ficar-lo, no? Però era un jugador de nivell, jugava a l'interior esquerre, vol dir que sempre que jugues a l'interior un equip com el Barça, doncs ja tens que tenir nivell, si no jugues, no? I a més també ja es veia que era un jugador d'aquests que es preocupava no solament de jugar ell, sinó d'aquests que estaven preocupats ja una miqueta de l'equip. I si faig això, on m'ho tinc que fer jo? I que si ell fa l'altre, què tinc que fer? Vull dir una miqueta allò que et dic a vegades, que hi ha jugador que a part de jugar ell també juga amb l'equip, no? I que després doncs, veuen una miqueta més enllà i que després serveixen, doncs, com és lògic, per entrenar. Però el Tito aquest ADN el té. Sí, el té. A més és un tio, si el poses a jugar amb un rondo, que pot jugar exactament amb el primer equip, vull dir, clar, això és molt important, A vegades la gent diu, home, entrenador... No, entrenador quan està allà i la remena i està amb els jugadors diu, aquest sap de què va el tema, això és molt important. Tu no t'has sorprès, doncs, que Tito acabés sent entrenador, no? No, perquè et dic que és una mica com el Pep era un d'aquests també que hi era així, com si ara em dius que d'aquí uns quants anys el Xavi, diguéssim, és entrenador. Per què? Perquè se'ls hi veu, perquè torno a repetir-te, a part de jugar ells, estan pendent de més coses, no? Voy a intentar hacer bien mi trabajo. Voy a dedicar todas las horas que le he dedicado durante estos años, ni una más ni una menos. Tampoco le voy a dedicar más a la posición del primer entrenador, porque ya no sé si le puedo dedicar más como segundo. El laboratori està llogat pel Tito, per dir-ho d'una manera. El Pep li lloga el Tito. I qualsevol qüestió específica de cada partit que afectava la pilota aturada era del despatxet del Tito, perquè ens entenguem, no? Per exemple, el Tito era l'última conversa que tenien tots els jugadors abans de sortir al camp, era una conversa individualitzada amb el Tito per recordar rols defensius. El Tito, a més, col·locava la zona a l'àrea petita depenent de quin rival tenien sempre de manera diferent, és a dir, en funció del que tenien, i per tant aquest treball no era un treball automàtic, sinó que era un treball que es revisava cada partit, i aquesta era una qüestió que el Pep havia delegat en el Tito. I el Tito ha estat clau en algunes intervencions. Per exemple, Guardiola va desvelar a un partit del Villarreal fa 2 temporades, al Madrigal, de Lliga, un dia que Busquets va ser central, van començar amb Piqué a la dreta i Busquets a l'esquerra, i recordo que en els primers minuts hi ha 2 accions d'home a home contra Valdés, i Tito Vilanova parla amb el Pep i li aconsella o consensuen que canviessin els 2 centrals. Aquesta és una conversa que tenen tots 2 i que Guardiola desvela, que és una observació que li fa Tito. És a dir, parlen el mateix idioma futbolístic. En això no hauria el Barça pogut trobar una continuïtat més evident, més nítida, més clara. No hi ha ningú que domini aquesta fórmula com la domina el Tito.
Veient que no tindria opcions de jugar al primer equip del Barça, el camí de Tito Vilanova el va portar a Figueres, on va viure la millor època de l'equip empordanès. Sota la direcció de Jorge D'Alessandro, el Figueres es va quedar a un pas de pujar a primera divisió. I com a jugador, Tito, com ens el definiries? A mí me hacía acordar, claro, soy un poco retro, a mí me hacía acordar un poco a Janko Jankovic, un mediocampista que tuvo el Madrid, quizás a Xavi Alonso. Ese de ese perfil, un jugador que juega de cara, veía el campo siempre de cara, siempre el campo hacia adelante, jugaba con las dos piernas y fundamentalmente no tenía dribbling, siempre tenía finta y salida. Y eso es muy importante para el centro del campo. Jo ara et demanaria, si tinguéssim aquí una pissarra, com aquella que té Lluís Canut, que ens col·loquessis aquells jugadors, que ens col·loquessis el Tito Vilanova, però com que no tinc la pissarra perquè... No, saps què farem? Què fem? Li demanaré, si us plau, em pots portar uns gotets de Chupito? Perfecte. Tito, desde aquí, era el que distribuía el juego, me daba el tempus, hacía la pausa, muy buena circulación de balón, muy cambios de orientación, jugaba profundo, y aquí tenía a Aurelio Aldemira y este jugador que era clave, era un segundo delantero, impresionante, que era Tintín Márquez. Y después tuve otra variante, cuando no jugaba el americano, también Tito Vilanova ha jugado con banda derecha ciega. ¿Qué significa esto? Que Tito, sin tener recorrido completo, porque no tenía la velocidad del recorrido final de la banda, Tito aguantaba en el perfil, se metía ligeramente hacia adentro, y Tito utilizaba esta posición para, digamos, tratar de darme el tiempo de partido. ¿De acuerdo? Y le daba mucha salida al lateral derecho para que conquistara la banda al lateral derecho. Pero aquí Tito me hacía de cuarto centrocampista espectacular. Tu li veies fonaments, interès pels fonaments tàctics que et fessin pensar aquest tio serà entrenador? Sí, él era muy analítico. Nosotros teníamos una dinámica de los martes, yo daba un chispazo del comentario del partido y me gustaba que los jugadores participasen. Y Tito siempre participaba. Mister, me parece que hemos cargado excesivamente el juego por esa zona, no temporizamos el juego, o Mister, me parece que empezamos a jugar demasiadamente muchos pelotazos rápido a la primera línea y creo que teníamos que haberlo parado. Es decir, claro, y a mí eso me enriquecía de tal manera porque me hacía, yo ya podía haber leído 10 periódicos y haber estos 10 partidos. Me lo estaban diciendo los protagonistas. Eso es lo grande del fútbol, poder hablar de fútbol con los jugadores. ¿Con quién vas a hablar? Mira que juga en Vilanova, llançament de Vilanova, gol, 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 gol de Tito Vilanova. Al minut 39 de la segona part del partit, Tito Vilanova, jugador d'Altimira, acaba de sentenciar el match. Mira, con Pepe hemos estado 5 años juntos trabajando y no hemos tenido nunca ni una mala palabra, ni una mala cara, ni un mal gesto. Yo creo que no hay matrimonio en el mundo que lo supere esto, con la cantidad de horas que pasábamos juntos. Que el Tito sembla ser més un personatge de factoria que d'aparador. És a dir, si amb una tenda tinguessis la gent que fa aparador i la gent que està al darrere fent la producció del que sigui, el Tito és més d'interior que no d'exterior, no? És a dir, quan té que comunicar se li veuen tics on mostra una certa incomoditat. Tancar els ulls, baixar el cap, no sentir-se còmode amb la situació, no manegar la situació. És a dir, no se'l veu una persona apressada, no se'l veu una persona estressada, no se'l veu una persona de primera reacció. Això que et diuen, compta fins a 10 i reacciona. Doncs jo veig que el Tito ja d'entrada el 10 ja li surt sense tenir que pensar que té que comptar fins a 10. En lloc d'enfrontar-me, d'expressar-te amb passió i amb contundència el que penso, és una persona molt més pausada, diguem-ho així també, molt més tranquil·la, i que tendeix a fer l'efecte que quan hi ha aquest tipus de conflictes o quan hi ha aquest tipus de qüestions, a vehicular-ho no d'una manera frontal, sinó intentar badejar-ho de la millor manera, segurament, perquè al final també pot solucionar el conflicte i moltes vegades molt millor que no enfrontant-hi, però badejar-ho d'una manera una miqueta més obliqua, no tan frontal. És a dir, que aquest llegat del Pep, si el segueix el Tito, en el sentit de dir tothom ho fa molt bé, quan li dieu, escolta, i no opines que això... Escolta, és un gran equip, és un gran entrenador, si segueix aquesta línia molt institucional de no entrar mai a la melé, de no voler entrar en el cos a cos, ell
que segurament el tarannà inicial no li surt, que sigui tan guerrero, doncs si segueix aquest llegat, jo crec que pot sortir-se'n. El bon paper fet al Figueres va provocar que un equip de primera divisió, el Celta de Vigo, es fixés en Tito Vilanova i el fitxés. I va arribar al mateix temps que el porter Santiago Cañizares, però l'experiència no va anar del tot bé. Vilanova no jugava gaire i ho va passar malament. Lo pasó pues con la resignación habitual que pasa un futbolista cuando no tiene oportunidad de jugar, cuando además se encuentra fuera de casa, cerca de 1000 kilómetros de su hogar y de su familia, y donde únicamente pues espera un poco que pasen los días continuamente para buscar otro equipo donde poder ser feliz, ¿no? Cualquier entrenador después de Guardiola, evidentemente la comparación va a ser muy dura y evidentemente las dudas van a asistir, ¿no? Pero eso es por la magnitud de entrenador que ha sido Guardiola en el Barça. Dicho esto, yo creo que Tito es una persona que se ha ganado el respeto de todo el mundo porque su comportamiento ha sido excelente. Digamos, ha sido un magnífico segundo entrenador. Lo ha tenido, de alguna forma, le ha servido de apoyo al primer entrenador, a Pep Guardiola. Tiene unos grandes conocimientos en los que Pep se ha enriquecido también y al mismo tiempo ha sabido desarrollar esa función desde la más absoluta discreción, que es como es un segundo entrenador ideal, ¿no? Luego, él personalmente se ha ganado un gran respeto. Sí sabemos que a Guardiola le ha servido para mucho, que él mismo lo ha reconocido, que los jugadores en el Barça te dicen que efectivamente Tito, y esta pregunta se le hice yo a un jugador del Barça hace tiempo, ¿qué labor tiene Tito? No, la labor de Tito es fundamental, es muy importante, tiene una gran ascendencia sobre Guardiola. Bueno, pues si a Guardiola le ha ido bien con Tito al lado, está claro que, y Guardiola valora a Tito, está claro que Tito tiene unos conocimientos que ahora deberá de alguna forma saber transmitirlos a un gran equipo de fútbol como es el Barça. Després de marxar del Celta, Tito Vilanova va iniciar un recorregut per jugar a diversos equips com el Badajoz, el Mallorca, el Lleida o l'Elx. A tot arreu va assumir la responsabilitat de les jugades a pilota aturada, una virtut que després, com a entrenador, convertiria en la seva especialitat. Com a jugador del Lleida, va marcar un gol al Barça en la Copa Catalunya. Aquell dia el Barça era dirigit per José Mourinho, en qui Van Gaal havia delegat la feina d'entrenador. La pilota pot anar a dos llocs. Més en fora per Tàrrega, més tancada per Vilanova. La pilota és per Vilanova. Gol! Ha picat a dalt molt bé Tito Vilanova. Al pal i dintre. No era fàcil jugar per ahir, no era fàcil. Jo pensava que més aviat anava a buscar el pal llarg, buscant la posició on estava Anderson cobrint el pal llarg. Tinc una gran sort. Vull dir, en aquests anys me sento part important de la feina que hem fet i hem guanyat 14 títols. Tant de bo en guanyem més i tant de bo el proper sigui el 15è, però creu-me que no em farà més il·lusió que qualsevol altres que hem guanyat. I si no va bé i me'n tinc que anar a no guanyar cap, doncs mira, m'aniré en 14.